Benvolgut, doctor Adriano Camps. Vostè és el líder de la missió de nanosatèl·lits catalans FSS-CAT, un projecte guanyador d'un premi de l'Agència Espacial Europea. Vostè també és professor de la Universitat Politècnica de Catalunya i investigador a l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. Fa unes setmanes, uns mesos, li vam fer una entrevista perquè ens expliqués les voluntats d'aquest projecte. Ara, passat aquests mesos, la missió principal, que era monitoritzar el gel polar i l'humitat del sol, com ha anat això? Quins són els resultats que s'estan obtenint? Doncs la veritat és que sí, vull dir, en els tres primers mesos de la missió ja hem aconseguit generar mapes d'humitat. No sé si es poden veure ara mateix. Sí, molt bé. A veure, el satèl·lit només s'activava a les zones polars, vale? A partir d'una latitud primer de 60 graus, després la vam anar baixant, com s'ha vist ara, vale? A mesura que es va comprovar que hi havia prou potència en el sensor, fins que al final a partir d'uns 40 graus de latitud nord. I el que veiem és l'evolució de la humitat en les zones en les quals no està glaçat aquí, i com va evolucionant en funció del temps. Aquí, a més, la resolució grollera del píxel, que és d'uns 500 quilòmetres, s'ha hibridat, s'ha fusionat amb dades d'altres satèl·lits i s'ha fet un píxel més petit de fins a 36 quilòmetres, que és el mateix que dona un satèl·lit gran de la NASA que té una antena de 8 metres de diàmetre. Ah, això és un gran avenç en el món dels satèl·lits i dels nanosatèl·lits en especial. Sí, perquè, a veure, sí que és veritat que la qualitat és uns... Si en lloc d'estar sobre el 4-5% d'error, potser estem en el 7, vale? No és el mateix comparar una antena de 8 metres de diàmetre i una missió que valia pràcticament 1.000 milions de dòlars que no una missió que ha costat 2-3 milions d'euros en total. Vale? Per tant, vull dir, és comparar dues lligues totalment diferents. Respecte del gel, ja hem obtingut també els primers resultats. Aquí tenim, per exemple, un resultat d'extensió de gel, tant a l'Àrtic com a l'Antàrtida, de concentració de gel i com va evolucionant al llarg d'aquests primers mesos de la missió. Es veu que a l'Àrtic es va glaçant i a l'Antàrtida es va fonent perquè és l'estiu en l'hemisferi sud. I l'altre, que era el més difícil, i de fet aquests resultats només van arribar just abans de Nadal, és el gruix de gel. El gruix de gel el tenim aquí, en aquesta zona aquí. A partir d'aquí el sensor ja s'atura. Aquest és un altre producte i aquest és l'error. Vull dir que estem parlant d'errors de 10 centímetres com a molt en algunes zones. I aquí ja és una gran novetat. Aquesta és que sapiguem el primer mapa de gel de l'Antàrtida, fusionant les dades ara amb les dades d'un altímetre per obtenir gruixos de gel de fins a un metro i mig o dos metres a l'Antàrtida. Molt bé. I ja veig que han fet aportacions significatives a aquest mateix mapa de l'Antàrtica, que vostè mateix deia que era el primer que es tenia. Per tant, podem dir que la rellevància que està tenint el llançament d'aquests nanosatèl·lits és notable. Vostès quin retorn estan obtinguent dels seus experiments? A veure, retorn científic, ara mateix, al marge de les publicacions de congressos, això està clar, ara mateix ja tenim dos papers publicats, dos articles de revista, i amb aquests resultats que acabo de presentar, que no estan ni publicats encara, ja van tres articles més de revista que s'enviaran en les properes setmanes. Perquè val a dir que aquestes dades han de ser públiques per a tothom, i nosaltres tenim també un període de prioritat en el qual les podem explotar com a generadors de les mateixes, no? I llavors també ens interessa. Aquest és el retorn principal que podríem dir que tenim. Al marge també de l'impacte, jo voldria dir, que tenim en tot el tema d'aquesta moguda que s'està duent a terme a Catalunya del Pla Estratègic de la Generalitat, del New Space. Vale? Jo crec que aquest és un exemple molt bonic d'allò que es pot fer. Per tant, diguem, a Catalunya dona més robustesa a tots els estudis espacials. Comparativament amb altres països, per exemple, de la Unió Europea, aquest llançament de nanosatèl·lits doncs, ens posiciona millor, ens dona
diguem, més presència? Val a dir que sempre hem anat aquí una miqueta endarrerits, això és veritat, però això, de fet, aquest és un fet molt singular, perquè aquesta és la primera missió obtinguda amb CubeSats, satèl·lits de la mida d'una capsa de sabates, que aportarà dades al sistema Copernicus. I aquí val a dir que, encara que hi hagin hagut d'altres països que anaven més avançats, que havien llançat més CubeSats i demés, els primers, en aquest cas, hem estat nosaltres. I això sempre és un gran què. Vale? Si tenim en compte la infraestructura que s'ha anat construint al llarg de tots aquests anys, en el NanoSat Lab de la UPC, on tenim les testing facilities doncs, per desenvolupar i per testejar tot i poder fer-ho a la casa. La Ground Station que hem muntat a l'Observatori Astronòmic del Montsec, que és de l'IEC. I, a més, doncs, vull dir, anem posant poquet a poquet les peces del Lego per anar muntant una infraestructura que, de ben segur, amb el pla estratègic del New Space de la Generalitat, podrà créixer molt més. Però almenys no es troba un terreny erm on no hi ha res per conrear, no? Ja hem posat unes llauretes. Doncs molt bé, moltes gràcies per la seva explicació. Moltes felicitats a vostè i al seu equip i continuarem seguint aquest apassionant projecte que fa aportacions significatives en el conjunt del coneixement de la humanitat. Perfecte, moltes gràcies. Sí, bé. Adéu.